Quins són els principals desafiaments de seguretat a l'Àfrica i si aquests tenen efecte sobre la resta del món són dues de les qüestions que s'han tractat a la nova edició del seminari War and Peace, dedicat enguany als reptes que ha d'afrontar el continent africà en matèria de pau, seguretat i desenvolupament. El tinent d'alcalde Antoni Vives ha estat l'encarregat d'inaugurar l'acte i ha recordat un relat que l'escriptor africà Mia Couto va redactar sobre els prejudicis que l'ésser humà arrossega, les set sabates brutes. Vives s'ha mostrat crític davant de certes actituds de les grans potències. Moltes vegades intentem canviar les paraules, moltes vegades evitem les crítiques i moltes vegades no ens enfrontem al dolor que hem provocat en altres llocs. I aquesta és la raó per la qual un seminari com aquest, en el moment actual que vivim després del que ha passat a París, és tan convenient i important. Per la seva banda, Javier Solana, president d'honor del Centre de Relacions Internacionals de Barcelona, ha destacat la importància d'un continent com l'africà, en ple desenvolupament econòmic. Àfrica és un continent amb un gran present i un gran futur, que està creixent sobre el 5.1, quan en l'economia global se situa aproximadament al 3.2. Així que creixerà per sobre de la mitjana mundial. Al seminari també hi han participat professors d'història, investigadors i membres d'associacions africanes.